Hola, amics, amigues del Missatge. Us hem parlat ja en alguna ocasió anterior de la revolució de Jesús. Les revolucions no comencen mai des de dalt, sinó que han de començar des dels cors de les persones. És des de dintre nostre que hem de plantar aquesta llavor de revolució. Revolució perquè anem en contra del que la majoria de persones veuen o fan en aquesta societat actual. I l'aspecte en el que ens hem fixat avui que Jesús ens planteja per fer aquesta revolució personal des de dintre de cadascú fa referència a la pau. És un tema també molt recurrent en els ensenyaments de Jesús, en l'Evangeli de Jesús. El papa Francesc també en diferents ocasions ens ha comentat aquest tema. Quan parlem de la pau al món, sovint ens sembla que això no és cosa nostra, que això és cosa d'estàncies superiors, dels governants, dels polítics. Però si nosaltres llegim l'Evangeli de Jesús, veiem que també hi tenim la nostra responsabilitat. La pau en el món esdevindrà també si hi ha pau en els nostres entorns més propers, a la feina, a la família, a l'escola, amb els nens tal com els eduquem, a tot arreu que tinguem proper de la nostra societat, allà nosaltres podem sembrar pau o podem sembrar les nostres petites guerres. La cultura de pau no es guanya només, com deia el Miquel Albert, a través dels tractats de pau entre nacions, no es guanya només evitant les guerres que provoquen mort, que provoquen destrucció. La cultura de pau es construeix des de cada un de nosaltres. Com us comentàvem ara, des del nostre entorn personal. Qui no s'ha queixat de les guerres que hi ha al món, però després, en canvi, diu, ostres, però si el meu veí m'ha fet això, doncs mira, que s'ho faci mirar, perquè jo no li penso deixar passar cap altre, perquè ja n'estic fins als nassos d'aquesta persona. I això ens condueix a la violència, que pot passar de ser verbal només a altres maneres. La pau és quelcom que hem de mantenir, que requereix un esforç constant i, a més, requereix d'humilitat, de deixar passar les coses que ens fan, no perquè no mereixin un càstig, no perquè no vulguem fer justícia, no vulguem que es faci justícia. Sí, cal que es faci justícia, però no hem de fer-ho des de l'emoció que ens provoca, des del malestar que ens provoca una acció que s'hagi fet contra nosaltres. Ens hem fixat concretament en l'Evangeli de Mateu, en el capítol 5, al verset 24, quan Jesús ens diu: si quan portes la teva ofrena a l'altar recordes que tens alguna cosa pendent contra el teu germà, o el teu germà té alguna cosa pendent contra tu, que em sembla que és això el que diu més textualment l'Evangeli, després us passarem la cita, deixa l'ofrena allà i primer vés a fer les paus amb el teu germà. És a dir, que d'alguna manera Jesús ens ve a dir que, bé, si nosaltres volem participar en rituals religiosos, per exemple, la celebració de l'Eucaristia, participar d'algun sacrament, bé, que això està molt bé, però si tenim primer alguna cosa pendent en el nostre entorn on posar-hi pau, primer és això. Primer anem a posar pau i després ja celebrarem aquests rituals religiosos. En si no podem presumir de tenir una gran espiritualitat, de tenir molta fe, de ser seguidors de Jesús, si mantenim greuges contra persones del nostre entorn, si mantenim conflictes oberts contra persones del nostre entorn, bé siguin causats per nosaltres o, com vèiem en aquest fragment que ara us citava el Miquel Albert, siguin causats per una altra persona, perquè el que diu l'Evangeli és: si et recordes que un germà teu té alguna cosa contra tu. Ja veieu que en aquest cas no som nosaltres els causants del conflicte, però inclús si no som nosaltres, hem de deixar la missa, hem de deixar l'Eucaristia, hem de deixar el nostre sacrifici, hem de deixar el dejuni, qualsevol cosa que fem pel nostre creixement espiritual, i primer resoldre aquest conflicte obert. No podem viure la nostra espiritualitat amb conflictes oberts. Doncs bé, amics, amigues, ja veieu, aquesta és una altra proposta de Jesús per revolucionar la nostra societat. Ens agradaria que vosaltres hi diguéssiu també la vostra. Per això podeu fer servir
els diferents contactes que teniu amb nosaltres. El correu info@missatge.org, els comentaris del YouTube, del Facebook, ja ho sabeu, aquí és on ens podeu trobar. Doncs fins la propera. Adéu-siau. Que vagi bé.